L'Ajuntament de Sabadell ha aprovat el pla d'ajust que ha de permetre al consistori estalviar 5 milions d'euros. El PSC i el PP han votat a favor, CiU, Iniciativa i Esquerra Unida i Alternativa en contra, i l'Entesa s'ha abstingut. Els Mossos han detingut 2 lladres que han entrat a robar una casa del centre de la ciutat. Alguns veïns els han vist fugir amb una pistola. S'han emportat 2 portàtils. Més de 10.000 persones han sortit al carrer en contra de la reforma laboral. Comissions Obreres i UGT, els sindicats que van convocar la vaga, diuen que la manifestació a la ciutat ha estat un èxit. La Marató de Donació de Sang de Sabadell ha assolit enguany 461 donacions, superant la xifra de l'edició anterior. 69 persones han donat sang per primer cop. Les mones ja ocupen els aparadors de les pastisseries. Aquest any es porten els barrufets, les Monster High, Mario Bros i el Barça. El preu mig per mona és de 30 euros. Aquest divendres s'ha celebrat el ple extraordinari sobre el pla d'ajust que ha de permetre a l'Ajuntament de Sabadell estalviar 5 milions d'euros. El pla s'ha aprovat amb els vots a favor del PSC i el PP. CiU, Iniciativa i Esquerra Unida i Alternativa han votat en contra i l'Entesa s'ha abstingut. Mentre, l'equip de govern ha definit el pla com un pla necessari per a sanejar l'economia. L'oposició ha dit que si la gestió política s'hagués fet bé, això no seria necessari. Vull dir-los a tots vostès i compartir el meu orgull per la nostra ciutat. No comparteixo aquells que se senten avergonyits per la seva ciutat. No comparteixo, si són 30 segons o un minut, no comparteixo que quan hi ha dificultats posem valor les dificultats i no posem valor també les oportunitats. Terrassa fa 2 anys que es va posar les piles, cada municipi té les seves circumstàncies, però fa 2 anys que es van posar les piles i vostès fins no els han obligat, no ho han fet. Nosaltres reiterem des del grup municipal popular no només l'equip de govern, sinó la resta de grups, tot el que siguin temes de ciutats, el grup municipal popular hi serà. Planteixi l'equip de govern o planteixi la resta de grups, com han demostrat en diversos plens. És indefensable la situació en la que està Sabadell, és indefensable realment aquest pla de xoc i és indefensable la situació de ruïna en la que están deixant les arcas del Ayuntamiento. Esquerra Unida Alternativa siempre hemos defendido que en épocas como esta tienen que ser las administraciones públicas las que se endeuden y no los ciudadanos. Pero es que no estamos hablando de eso y no estamos hablando de los 17 millones solamente, o por lo menos desde nuestro grupo, de los 17-18 millones que nos debe la Generalitat. Estamos hablando de los 10 que debemos nosotros solos. Els ingressos cauen, es pot tirar del deute, com vostè ha dit, però també es pot tirar de l'estalvi, que és un estalvi que aquest Ajuntament òbviament no té. Però és imprescindible que es tiri també de l'austeritat ben entesa, en allò que no és servei a la ciutadania. Per tant, està bé endeutar-se per invertir en la ciutat, per crear serveis en alguns moments, però el que no és de rebut és saber-se d'endeutar per pagar proveïdors. L'equip de govern ha assegurat que, tot i l'ajustament de xifres, la despesa en serveis socials, educació i seguretat ciutadana queda intacta. El que diem és un ajust mitjà al llarg del període d'uns 5 milions d'euros anuals, que no vol dir retallar. Això a l'anterior roda de premsa ja vam explicar, no vol dir retallar 5 milions d'euros, sinó aconseguir recursos, un excedent en la gestió de 5 milions d'euros, que s'aconsegueixen, en alguns casos, millorant la gestió dels ingressos, modificar una ordenança fiscal o ajustant el servei. Entre les mesures d'estalvi es reduirà la despesa en la festa major i comunicació. També es reorganitzarà la corporació de tal manera que hi haurà menys diners per als grups municipals. Aquest pla tindrà vigència durant els propers 10 anys. El grup municipal d'Esquerra Unida i Alternativa de Sabadell ha visitat recentment Madrid. Ho ha fet per donar suport al diputat Joan Josep Nuet, que representa el grup a la capital. El diputat ha anunciat que la propera Assemblea Nacional es farà el 2 i 3 de juny, per primer cop a la Fira de Sabadell. A l'Assemblea ha avançat Nuet i hi haurà canvis en la direcció. S'ha escollit la ciutat de Sabadell per fer la 6a Assemblea Nacional d'Esquerra Unida i Alternativa, vol dir que unes 1.000 persones aproximadament, uns 750 delegats i delegades, i uns 250 convidats i convidades, doncs estaran a Sabadell els dies 2 i 3 de juny, compartint la ciutat i compartint l'espai de la fira. Al seu despatx
Noet ha explicat que l'objectiu és formar un grup més gran, perquè Esquerra Unida s'ha quedat petita. Amb el tema d'iniciativa, la proposta que li anem a fer als companys d'iniciativa en aquesta assemblea és una proposta de que la coalició actual ja s'ha quedat petita. S'ha quedat petita, és absolutament insuficient per les aspiracions polítiques que té Esquerra Unida i Alternativa i que pensem que té una bona majoria social del poble de Catalunya. Des de Madrid, Marisol Martínez, portaveu d'Esquerra Unida i Alternativa de Sabadell, ha criticat el pla d'ajust aprovat per l'equip de govern, un pla que ha de permetre a la ciutat estalviar 5 milions d'euros. Que cuando el Ayuntamiento de Sabadell aprobamos los presupuestos, en ningún momento se dijo ni se hizo patente que estuviéramos en una situación complicada, todo lo contrario. Se aprobaron unos presupuestos donde el Gobierno defendía el saneamiento de sus cuentas, además hacía alarde de que estábamos en una situación tranquila, relajada económicamente y sorprendentemente a los pocos meses nos encontramos con un plan de ajuste donde donde nosotros decimos el Ayuntamiento de Sabadell ha sido intervenido. Segons la portaveu, aquest pla significa que l'Ajuntament passa a estar intervingut pel Govern central durant 10 anys i que, per tant, qui ara governarà la ciutat serà Mariano Rajoy. El Ayuntamiento de Sabadell ha sido intervenido, que estaremos intervenidos durante 10 años, que durante 10 años no tendremos capacidad de modificar ese plan de ajuste en ninguna de las medidas y que el Ayuntamiento de Sabadell ha perdido la gestión política de la ciudad. Por lo tanto, a partir del viernes, quien gobierna la ciudad es Mariano Rajoy. La portaveu, acompanyada pel regidor Joan Miquel Mena, ha visitat el Senat i el Congrés dels Diputats, acompanyada d'un grup de periodistes de Sabadell. Més de 10.000 persones, segons els sindicats, han sortit al carrer en contra de la reforma laboral. Sabadell s'ha sumat així a la jornada de vaga general. Una manifestació multitudinària ha recorregut el centre de la ciutat, partint de l'Eix Macià i baixant per l'Avinguda de Setembre fins a arribar a l'Ajuntament. Un cop a la plaça del consistori, els sindicats han llegit un manifest. Compañera, hemos ganado la batalla de hoy, la estamos ganando, pero todavía nos queda mucha lucha, muchísima lucha todavía para echar para atrás la reforma del mercado laboral y también todas las políticas de ajuste contra la sanidad, la educación y los servicios sociales. Por tanto, hoy es un día más de lucha, quedarán más días todavía. Després de la concentració a l'Ajuntament, els manifestants s'han traslladat a la Rambla, que ha quedat tallada. Comissions Obreres i UGT, els dos sindicats que han convocat la vaga, han fet una valoració molt positiva de la protesta de Sabadell. Per a ells ha estat un èxit. Alguns comerços de la ciutat estaven tancats des de primera hora del matí. Aquests penjaven el cartell «Aquest establiment romandrà tancat avui, 29 de març, amb motiu de la vaga general». D'altres botigues han abaixat la persiana quan s'apropaven els manifestants. Els incidents han estat pocs, però hi ha hagut 6 detinguts en una protesta alternativa que ha tingut lloc a primera hora del dia. Al Mercat Central, d'altra banda, un grup de manifestants ha intentat entrar al mercat forçant la persiana de l'entrada principal. Els paradistes que estaven a dins s'han defensat i alguns han rebut cops. Bueno, pues que a les 11 del matí han volgut entrar, li hem volgut impedir, posar resistència, i bueno, ja veu que han fet, han trencat la porta del mercat i ho he impedit perquè no facin res a les parades, clar. Pues si entran dins de les parades, igual demà no podem obrir. No, és que entraven en ànimo de provocació, inclús entraven amb la cara, alguns estaven tapats i tot amb la cara. O sigui, em portaven esta bufanda, en el sol fet de fer merder aquí dintre. I clar, nosaltres nos hem posat aquí i han trinxat tota la porta. I per què no l'han entrat a dintre? Perquè si no, es destrossen totes les parades. Pues mira, nosaltres estàvem aquí intentant fer el nostre dia a dia, el normal. Han vingut primer uns nanos, uns jovenets, i ens han dit que tanquessin, tal i qual. Nosaltres els hem explicat els motius perquè no tancàvem i no hem tancat. Però clar, és evident que després han vingut molts més i bastant violents, vull dir, ja la intenció era de tancar-ho sí o sí. Llavors, clar, hem sortit a la porta, com hem fet més d'una vegada, sortim allà a la porta
i el primer que ens ve un amb una bandereta, ens ve i ens diu entreu cap a dintre i tanqueu, perquè esteu provocant. Després d'aquest incident, el Mercat Central no ha obert a la tarda. La seu de Convergència i Unió de Sabadell ha patit pintades i el Gremi de Fabricants també. A les escoles també hi ha hagut protestes, concretament a l'Escola Industrial i a l'IES Ribot i Serra. Els autobusos de Sabadell només han circulat a les hores punta. Pel que fa als ferrocarrils, els trens han funcionat un 33%, de 6:30 a 9:30 i de 5 de la tarda a 9 de la nit. La resta del dia no hi ha hagut trens. A la comarca el seguiment de la vaga general ha estat d'un 80% segons els sindicats. Uns lladres han entrat a robar aquest divendres a una casa del carrer Lluna, al centre de Sabadell. Els fets s'han produït passades les 11 del matí quan un veí ha vist que hi havia algú dins l'habitatge. El veí ha donat un cop de peu a la porta i ha sorprès els lladres. Després els ha perseguit i els ha fet una fotografia amb el mòbil. Hemos llamado a la policía y mientras que llamábamos hemos ido para allí y le he dado una patada y hemos visto gente como estaba, una persona por lo menos hemos visto que estaba robando, ¿vale? Hemos pegado un grito y nada, esperando a ver si salía y se ve que no salía y luego al cabo de 3 o 5 minutos ha pasado por la calle Salud corriendo y nos hemos fijado como miraba para aquí y que era el ladrón, pero segurísimo. Y yo he ido detrás suyo para ver si podía verle algún rasgo o cualquier cosa, lo está siguiendo, le he hecho incluso una foto con el móvil. Alguns veïns diuen que un dels lladres portava pistola i que han sentit un crit al carrer Doctor Puig, just al costat. Aquest matí una noia que estava corrents amb un atac d'ansietat, mi niña, ha anat aquí al portal del costat i picava i he trucat a la policia i per avisar que vinguessin i havia sigut algú, han dit primer la noia que lleva una pistola, i llavors gent corrents, s'ha liat aquí i han dit que la policia després han estat una estona però l'han enganxat i la policia m'ha dit que l'han enganxat a 2 i que han entrat per la part de darrere. Els veïns expliquen que els robatoris per aquesta zona no són habituals i menys a plena llum del dia. No, la verdad es que no. Nos atracaron una vez aquí en la tienda esta, pero bueno, a ver, tampoco, no es habitual. Hace un año o por ahí más o menos. Estaba mi mujer sola aquí, normalmente yo no estoy en la otra tienda y bueno, pues poca cosa más. Segons la propietària de l'immoble, els lladres s'han emportat 2 portàtils. Els Mossos d'Esquadra han confirmat que han detingut els 2 presumptes autors. La nova edició de la Marató de Donació de Sang de Sabadell ha arrencat aquest dimarts al Casal Pere IV amb un objectiu clar: aconseguir el major nombre de donacions possible per a recuperar les reserves del Banc de Sang i Teixits després del descens habitual de les festes de Nadal. Els organitzadors han explicat que en aquests moments el Banc de Sang i Teixits necessita recuperar-se d'un hivern que ha estat dur. Després d'aquest hivern tan dur, perquè ha estat un hivern molt dur, amb moltes grips i molt fred, ha baixat molt les reserves de sang i en aquest moment estem remuntant, però sempre amb una mica a nivell baix, per tant necessitem sang. Entre les 9 i les 21 hores, els ciutadans que han volgut i complien els requisits necessaris per ser donants han fet un acte solidari. La jornada de donació de sang ha estat acompanyada de tot un seguit d'activitats, com balls de country, que s'han organitzat a la plaça Doctor Robert per animar la població de Sabadell a que donés sang. Segons els organitzadors, en general, les persones que han anat a donar sang durant aquesta jornada han estat donants habituals. Una mica de tot, Al matí han vingut molt pocs donants de primera vegada, eren gairebé tots donants habituals, d'una edat molt mitjana cap amunt, pocs joves, perquè suposo que també són hores que estan a la universitat i no poden venir, però són bastant donants habituals. Fa molts anys que dono sang, perquè a casa la meva família l'ha necessitat en diverses ocasions, i com que n'hi han donat moltes, doncs també recompensem una mica. I he vingut a donar sang perquè ja soc donant habitual i doncs he vist que feien jo avui i serem solidaris i donarem sang com ja faig normalment. La marató organitzada aquest any ha arribat a les 461 donacions, 226 dones i 235 homes. 69 persones han donat sang per primer cop. S'ha superat, doncs, la xifra de l'any passat, que va ser de 400 donacions.
En els seus inicis, la mona era una massa de coca elaborada amb sucre i altres llaminadures sobre la qual es col·locaven ous durs. Amb el temps, els ous es van tornar de xocolata i avui dia trobem figures de cacau de tot tipus i mida. S'acosta la Pasqua i els aparadors de les pastisseries ja llueixen les delicioses i típiques mones. Arbó ens ha obert les seves portes per veure el procés d'elaboració. Les mones comporten un laboriós procés que durant generacions s'ha mantingut, això sí, sempre obert a innovacions. Des del típic tortell de fruita amb els ous de xocolata a sobre fins a les figures i personatges populars esculpits en cacau. Marta, explica'm, quants anys porteu fent mones? Doncs des que vam començar, fa uns 40 anys, ben menys 41. Aquest any és el 41 aniversari. No es portava tant de les peces de xocolata així amb casetes i tal, eren més ous, i ara es dedica més a peces de xocolata de casetes, més elaborades. Durant la temporada, quantes mones sou capaços de fer? Bastantes. A veure, quantitat encara estem fent-ne. Fins que no tanquem la temporada no sabem ben bé la quantitat que haurem fet. Però aquest any, altres anys anàvem venent i aquest any s'està venent més del que havíem pensat que es vendria, per de la crisi i tot això. Ens hem ajustat molt amb els preus i a qualitat, preu, gust, totes aquestes coses es veu i es palpa amb la mona, no? I els nens ho donaries tot pels nens. Entre ells aquest any hi trobem Hello Kitty, els Barrufets, Mario Bros, Phineas i Ferb, Monster High i de segur que repetiran els clàssics de Disney, així com les figures relacionades amb l'esport, on destaca el futbol i més concretament el Barça. Hi ha alguna figura estrella que demanin, algun personatge? Aquest any és molt variat, molt. És un any de Tintín, de Hello Kitty encara, de les Monster High, aquest any ha sigut també una miqueta de moda, però no és allò que diguis l'any passat era la Dora, per exemple, i el Bob Esponja. Aquest any és molt versificat. L'acostum mana que el padrí o l'avi regalin la mona al seu fillol i nets per menjar-la en família el dilluns de Pasqua. Però qualsevol excusa és bona per gaudir d'una tradició tan dolça. A les pastisseries de Sabadell trobem mones de tot tipus, com aquestes, dels Barrufets, les Monster High, la Hello Kitty i el Barça. I una novetat, la mona, que aquest any s'ha creat a petició de l'Institut de Paleontologia. Mira, aquest any el que es porta bastant és els pitufos, la Monster High per les nenes i després el Tintín també s'ha venut bastant bé. Han vingut al Museu Paleontològic i ens van demanar a veure si podíem fer el Titanosaurus, que és el dinosaure que es va trobar aquí a Sabadell. Vam fer-ne i a més amb la compra d'aquest dinosaure entra l'entrada de 4 persones en el museu. Enguany, les pastisseries han baixat els preus per fer les mones més assequibles als ciutadans. El preu mig és de 30 euros. Els preus aquest any, clar, s'han tingut que ajustar una miqueta. Hem fet mones més petites, més reduïdes i, per tant, més econòmiques. A data d'avui, molts sabadellencs ja han reservat la seva mona, la majoria d'elles de xocolata amb llet. Arriba la segona mostra de cinema català del Cine Club Sabadell, amb propostes tan destacables com Eva, de Quique Maillo, i la presència dels directors Ventura Pons i Pere Portabella. Aquest festival cinematogràfic compta amb la col·laboració de l'Ajuntament de Sabadell i de l'Institut Català de les Empreses Culturals. La cultura, jo crec que en aquests moments és una eina bona per tothom i també pels ciutadans per amb una inversió relativament petita tenir satisfaccions que compensin altres maldecats. En aquest sentit, la mostra de cinema català, que nosaltres sapiguem és l'única mostra de cinema català que es fa a Catalunya enguany, aquest any, i això encara ens fa estar una mica més orgullosos. Sota el lema Made in Catalunya, la mostra de cinema acollirà un total de 7 projeccions, cadascuna de les quals anirà precedida per una presentació i acompanyada d'un col·loqui posterior al visionat. Estem treballant en algunes altres línies, com el cicle cinema infantil i algunes altres propostes, per tal de poder vertebrar una proposta prou rica, diversa, fer-ho amb les entitats, insisteixo, que estan treballant aquest tema des de fa temps,
i amb una idea que és poder apropar també el cinema, com deia al principi, a la realitat dels nostres barris, a la realitat ciutadana. La majoria dels films es projectaran al Cinema Imperial. És el cas d'Eva, de Quique Maillo, que inaugurarà la mostra el dia 10 d'abril, o també la pel·lícula de Robert Vallsolà, Passi el que passi, que serà l'encarregada de concloure la mostra el 19 d'abril. Aquí hi ha una vessant important. La primera és difondre la producció feta a casa nostra, que sabeu que té una difícil entrada en el mercat comercial en moltes ocasions, tot i que diríem l'empenta de Pa Negre i d'algunes altres produccions ha obert un cert camí, però té una entrada difícil en el circuit comercial, i de pas recolzament del cinema fet en català també. Sabeu que la llengua és segurament el principal fet identitari de la nostra cultura i per tant aquí tenim una voluntat però també una obligació. La mostra inclourà també la sessió Made in Sabadell amb les propostes d'autors locals com Sergi Rubió, Jordi Bueno i Quim Herrero. Finalitza l'any Sabadell Ciutat Embolicat 2011 amb un balanç positiu i satisfacció per part de la comissió organitzadora. Coincidien en aquesta valoració l'alcalde Manuel Bustos, el president de l'UAR Gràcia Sabadell, Salvador Gomis, el regidor d'Esports, Josep Ayuso, i el president de la Federació Catalana d'Handbol, Tomàs Moral. A l'acte de cloenda també van acudir-hi la resta de companys de la comissió organitzadora formada pels clubs d'handbol de Sabadell, el Pau Casals, el Creu Alta, l'UAR i la Raona. Aquests clubs foren els que a principi de 2011, junt amb la Federació Catalana d'Handbol i l'Ajuntament de Sabadell, van signar un conveni de col·laboració per acollir l'Embolicat. Sabadell es convertia així en el quart municipi de Catalunya amb aquesta distinció, després d'Igualada, Balsareny i el Vendrell. Durant el Sabadell Ciutat Embolicat 2011 s'han celebrat diversos actes a la ciutat relacionats amb tots els àmbits de l'handbol. Entre ells destaquen la Festa de l'Handbol Català, la Trobada d'Embolicat 2011, les finals de la Lliga dels Pirineus o l'Assemblea General Ordinària de la Federació Catalana d'Handbol. Però sobretot s'ha dut a terme un programa de promoció de l'handbol específic per a Sabadell, amb trobades i activitats a les escoles per donar a conèixer aquest esport. Barcelona és la ciutat escollida per agafar el relleu i acollir l'Embolicat els propers 2 anys. El sabadellenc Daniel Sánchez s'ha proclamat campió del món en la categoria de pesos mitjans al Campionat del món de Karate, celebrat el passat 10 de març a Hemen, Holanda. El campionat, organitzat per Kyokushin Budokai, va comptar amb la participació de més de 100 karateques procedents de 30 països. Daniel Sánchez va guanyar els 4 combats que el situen com a campió del món per KO. Lo único que conseguí fue que es difícil es que todos los combates acabarlos antes. Los combates constan normalmente de 3 minutos, una prórroga de 2 y se va a peso. Si hay diferencia de 5 kilos, gana el que menos pesa. Si no hay diferencia, hay otra prórroga de 2. Y yo conseguí ganar en los 3 minutos eso por KO a todos los rivales. Es va iniciar en les arts marcials als 3 anys, dins la modalitat de judo. Però quan en tenia 6 es va decantar pel karate Kyokushinkai. Als 14 va començar a competir a nivell nacional. 3 anys després ja competia als internacionals, una època de vital importància en la seva trajectòria, ja que va començar a rebre formació del mestre Shihan Roy, el seu mentor. Hombre, había un nivel alto, sobre todo el nivel más alto en karate Kyokushinkai está en Europa y había muchos países europeos y de Sudamérica, de América, de Àsia, había bastante nivel. Des de llavors, ha estat 5 vegades entre els 8 finalistes del Campionat del món, 5 vegades campió internacional, campió de Portugal, Marroc, Holanda i Bèlgica durant els 3 últims anys, 8 vegades campió d'Espanya en totes les organitzacions, campió d'Europa 2010, subcampió del món 2011 i aquest any s'ha fet amb el títol de campió del món. El año pasado había quedado entre los 8 primeros, que bueno, ya es un buen resultado 5 veces, cuarto otra vez, bueno, campeón de Europa, pero campeón del mundo es la primera vez. Actualment, Daniel Sánchez és el representant de l'organització Karate Kyokushin Budokai i regenta el seu propi club on ensenya arts marcials, el Comité Dojo Sabadell.